Per segon any consecutiu, la Ribera d'Ebre s'ha convertit en un dels referents a Catalunya en l'art del videomapping. Per això, del 22 d'abril al 4 de juny, 12 pobles de la comarca han acollit la segona edició de l'Ebre Lumen, el festival audiovisual de primavera especialitzat en la tècnica del mapping, que consisteix a projectar imatges amb música sobre superfícies reals. Este any l'edició ha acabat al municipi de Miravet, on durant tres caps de setmana de març, l'Escola per l'Art i la Cultura de la Diputació de Tarragona va organitzar un curs de videomapping artístic bàsic amb la voluntat de promoure el talent local. Bàsicament se vol transmetre aquest espírit del riu. Penseu que es fa des d'aquí fins a Ribarroja i bàsicament pràcticament totes les projeccions es fan a tocar del riu. Hem intentat projectar l'aigua, però no es pot. Reflexa i es veu tota la vora i no s'ha de buscar algun lloc emblemàtic, com per exemple l'any que ve havíem pensat en fer-ho al castell, és una mica complicat, però ja veurem, a veure. L'Ebre Lumen contempla expandir el festival de videomapping al conjunt del territori amb l'objectiu de dotar la reserva de la biosfera d'un nou producte turístic que pugui permetre projectar el territori, internacionalitzar el festival i reduir l'estacionalitat turística. Aleshores, des del Consell vam parlar amb els nostres tècnics i vam dir què podem fer per ser diferents. I aleshores ens vam posar a treballar i va sortir aquesta iniciativa pionera i que estem contents de que així sigui, perquè de projeccions en façanes ne veiem en molts llocs. Però pensa que aquí, a lo llarg dels pobles que hem anat recorrent, s'han fet a l'aigua, aquestes projeccions, s'han fet a la barca de pas, s'han fet als arbres, s'han fet a les fulles dels arbres, i això és el que ens diferencia. En esta segona edició també s'han pogut veure obres de creatius visuals de Catalunya, l'Estat espanyol, i de països com Brasil, Colòmbia o Itàlia.